Bueno, després dels petits problemes que teníem amb el telèfon, hem recorrit, com no, al telèfon mòbil. Este no falla mai, el fix se fallava, llavors pues, anem al mòbil i així la tindrem aquí. La invitada d'avui, com dèiem abans, és Ina Martí, una cantant valenciana, i parlarem una mica de la seva vida i de la seva carrera musical i dels seus projectes de futur. Primer la saludem. Bona tarda, Ina, benvinguda a la ràdio. Hola, bona vesprada. Molt de gust estar així amb tots vosaltres. Un plaer. El plaer nostre, claro que sí. Moltíssimes gràcies per atendre la nostra trucada. Doncs bueno, anirem rapidet per no llevar-te molt de temps de la teva vida, que sabem que tots sempre anem ocupats i damunt ara en tema de pandèmia sempre té algú coses que fer. Tranquil. Esta vesprada és per a vosaltres. Perfecte. Doncs bueno, conta'ns una miqueta per a que la gent que ens està escoltant a través de l'emissora, qui eres i d'on eres? Jo he dit que eres de València, el teu nom, però bueno, conta'ns una miqueta més, detalladament. Sí, pues a veure, jo soc valenciana, fincada a Sueca, que és una xicoteta, bueno, és prou gran, ciutat de la costa, no? I bé, pues jo vaig, encara que he estat vinculada tota la vida a la música d'una manera o altra, pues des de fa uns 13 anys aproximadament ja em dediqué més professionalment. I bé, vaig empezar en el món de la cançó, d'ací de València, i cantant poesia, no? És la meva característica. Portar la poesia i l'escriptura de tots els nostres poetes magnífics pues, per tot arreu. I mitjançant la música, que és com pensem que a més no, suma a la poesia i pot entrar a lo millor d'una manera més fàcil, no, al públic. Interessant, veig que ja portes uns anyets, com has dit, els 13, i sí que ja van passant els anys, la carrera se fa. Van passant els anys per a tots. Sí, no, passen per a tots. Jo me'n dono compte i dic, ostres, l'altre dia, si almenys fa un any d'això, dic, mare de Déu, com passa el temps. Dius, l'altre dia, però no, és així. Perfecte, doncs interessant la història, interessant esta petita presentació. Ja ens has dit una miqueta de quan vas començar a cantar als 13 anys, pel que ens has dit? No, vaig començar fa 13 anys. M'ha entès que vas començar al 13, vale. Més professionalment, però sí que és veritat que porto pues, tota la vida fent d'una manera o una altra, no, vinculada a la música, perquè és la meva passió des de xicoteta. I la veritat és que en moments a lo millor que no estàs dedicada a la música, al final la cabra tira al monte, no? Com se diu. Això sol passar, la cabra tira al monte, clar que sí. Com se diu vulgarment, però és que és així, i aleshores ho té que dedicar-se a lo que li agrada i a la seva passió, perquè al final només que es viu una volta, no? Ay, sí, solo se vive una vez, ¿no? Decía aquella canción, solo se vive una vez. Ai, sí, s'ha de viure i s'ha de disfrutar, clar que sí. Doncs bueno, conta'ns, estem parlant dels teus inicis, dels teus principis, dir-nos una miqueta quines són les primeres cançons que vas entonar o vas cantar de dir, esta serà el meu ritme. Pues, a veure, les primeres cançons, quan vaig començar en el món de la música en valencià, no? I de la cançó així a València, van a ser al costat d'un gran d'ací, no? És Paco Muñoz, que ell, bueno, pues, té moltíssima trajectòria també a Catalunya, val? Perquè quan era jove va estar molts anys a Catalunya, i va ser, la veritat, de la mà d'ell quan vaig començar a cantar, i va ser ja directament poesia. Per això, els meus principis, no?, jo crec que són... han marcat molt, no? Han deixat una empremta des del principi. A més, em va servir per a conèixer poetes que jo desconeixia, no? Perquè la veritat no havia llegit mai molta poesia, i sobretot en valencià. Per això pues, vaig endinsar-me, no? de la poesia escrita en esta llengua, i crec que hi ha que defendre eixa poesia, i és una manera de defendre la llengua i la cultura que tenim. Però les primeres cançons que jo vaig cantar quan tenia 3 anys, que no me'n recorde,
eren coples. Interessant, bueno, los petits, els menús de casa sempre us agrada la copla, no? Perquè la mare quan està llimpiant o qualque cosa les té posades, o els pares quan estan dinant, fent-lo dinar o fent una quedada dels amics tenen música d'esta posada i al final als nens els acaba agradant esta música també, Sí. Jo ho veig en els programes d'avui en dia que veus Idol Kids, Got Talent i aquestes coses que surten gent a cantar, xiquets que canten cançons que ells encara no eren ni plan de futuro, o sea, no eren ni pensament encara, saps? I dius, mare meva, este xiquet com canta això si no sap ni el que és? Exacte, sí, pues lo mateix, no? Que jo tampoc sabia ni el que cantava, perquè és que jo ni me'n recorde, és que tenia 3 anys quan vaig començar a cantar i bé, pues cantava aquest tipus de música, no? I això, però ara ha canviat molt la cosa, Sempre les teves cançons són en llengua valenciana, com dies abans de no perdre la llengua i no perdre la cultura, tot el que cantes és en valencià, no? Valencià-català, bueno, és que nosaltres parlem una mica xapurrejat en este poble. Sí, a veure, la majoria sí. En el primer disc, que es diu així, el meu primer disc... Estem escoltant-lo per baix. Tenim també alguna poesia d'autors escrits en llengua castellana, val? Com Miguel Hernández, Luis Cernuda, val? Però este segon disc, que és de Maria Ibar, com ella va escriure pràcticament tota la seva obra en valencià, encara que va viure la postguerra, no? I ho tenia molt complicat per a publicar en valencià. Però ella, la veritat, va ser una lluitadora en aquell moment tan difícil per publicar i per escriure i per defendre la cultura nostra. Aleshores, este segon disc, com és tot de poemes d'ella, pues és tot en valencià, bueno, valencià-català. Hem parlat d'aquest disc que estem escoltant, justament, per el disc d'Així. Conta'ns una miqueta quan va sorgir la idea d'aquest disc, quan lo vas començar a fer, quan es va editar o quan es va sortir a la llum, perquè també tenim notícies, no?, que hem anat llegint pels periòdics, de que pròximament caurà alguna coseta nova. Però abans conta'ns una miqueta d'este àlbum Així, quan es va editar, quan va sortir i quantes cançons conté. Pues el primer disc, crec que eren 9 cançons, va ser un poquet com una prova, no? Un experiment, així perquè jo penso que el primer disc encara el camí no està... Bueno, sempre s'ha de fer una prova piloto, no?, que se pot dir. Sí, una prova piloto, més o menys, perquè encara és com... no tens molt clar quin estil, a lo millor, no? Però està clar que nosaltres sí que és veritat sempre hem escollit el camí de la música mediterrània, no? Dels arrels, dels nostres arrels, de la música tradicional, encara que no és essencialment tradicional, però sí que s'alimenta, no?, de la música tradicional. Però és una música molt mediterrània, val? Això és l'essència en si. Però bé, sí que és veritat que el primer disc l'estil a lo millor no era del tot definit i per això tenim com un poquet de tot, no? Un poquet de pop, saps? Així un poquet més claret. I a veure, pues, era, ja t'he dit, com una proveta així, però una prova que fer un disc que és és una llavor... Sí, no, és una labor interessante, hi ha faena detrás, no és una cosa de ficar-se i venga, anem a cantar. I bé, i per això també triaren diferents poetes, no? I va ser així un poquet... Interessant informació d'este Així, l'estem escoltant per baix, hem escoltat abans la cançó d'Així, ara estem escoltant la cançó de Era la vida. Era la vida, estem escoltant-la per baix. Si volem escoltar la gent que vulgui escoltar la teva música, on podem trobar la música d'Ina Martí? Spotify, YouTube, jo l'estic traient de YouTube, si la voleu treure. Sí, a veure, de moment estem en YouTube i, bueno, la plataforma esta de SoundCloud. Encara no hem arribat a fer tota la gestió que se té que fer per a ficar-la en Spotify i més plataformes. Estem en això, però encara no hem pogut ficar-nos. És faena, no, que ho sé que tot és faena, pareix que no, però tot és faena, ara això, ara jo... És molta faena, la veritat és que sí. I com estem ara també preparant el directe de Maria Ibars i tot això, la veritat és que, bé, de moment, a YouTube... encara que no he pujat el segon disc, però ho pujaré d'ací a no res. I després, la veritat és que jo estic enviant molts discos
Directament per correu. Molt bé, no? Aquesta és una bona forma de fer difusió del disc. Però, a veure, això sempre funciona. Sí que és veritat, sí. Nosaltres, ara a l'altre estudi que estàvem abans, ens va arribar un disc també d'uns nois que feien música en una furgoneta, que els vam entrevistar aquí també a la ràdio, i clar, no sé, estaven pobres, i ostres, ja entre el disc, però com vol fem arribar? I diu, per correu. I per correu, a la vieja usanza, carta, sobre i sello. Sí, aleshores, com tant a Instagram com a Facebook podeu ficar en contacte amb mi, pues jo encantada, jo ho envie i ja que parlem de les xarxes socials, dis-nos com te podem trobar a les xarxes socials, ja que has tret el tema de les xarxes, dis-nos on te podem trobar. Instagram, com? En quin nom? Ina Martí. Ina Martí, ben fàcil. Ina Martí, a Instagram, exactament, i a Facebook, Ina Martí. Perfecte. Així doncs recordem, les xarxes socials d'Ina la podeu trobar a Facebook i a Instagram, són Ina Martí a Instagram, i a Facebook és Ina Martí. També podeu trobar la seva música a través de YouTube a Ina Martí. Us agradarà, musiqueta popera, boleros, almenys el que estem escoltant en este àlbum així. Ara anem a parlar una miqueta, ja que hem llegit un article al diari Xàbia al dia, on deia que has estat treballant amb un nou disc des de l'any passat i que l'estrenaràs oficialment el 5 de març d'aquest any. És així? Sí, correcte. Este és el segon disc que vos parlava abans, no?, de Maria Lloars, que va ser una poeta de Dénia. I bé, pues, el 5 de març anem a Dénia, a la ciutat on ella va viure, i el 4 de març, comencem el 4 de març, en realitat, en un poble d'ací proper, que es diu Alcàsser. Anem a Alcàsser, després a Dénia i al dia següent a Sueca, que és on jo visc. Interessant fin de setmana, eh? Un fin de setmana ocupat tindràs. Sí, tot ocupat, els 3 dies, però bé, això és fantàstic. Sí, no, això sempre, tot el que sigui salut i faena sempre és bo, diuen. Sí, la veritat és que sí. Pues comencem el dia 4 i després per abril ja tenim també algunes dates. I bé, amb molta il·lusió de mostrar este nou treball, la veritat. Este nou treball ja té títol? Té títol o no se pot dir? Se pot dir el títol? Este últim, el primer que va fer així? Ina Martí canta a Maria Ibarz, aixina de... Molt bé, no, està bé. De facilet. Perfecte. I algo més tinc per aquí, a veure, és que m'ha preparat el noi de pràctiques, pobre, la entrevista, però clar, com el telèfon fixe no funciona, no te pot, o sea, sí que t'escolta, però ell no el pots escoltar-lo a tant ell, perquè clar, no t'estic passant per la taula, sinó estic aguantant el meu mòbil en la mà prop del meu micro. Llavors ell està a l'altre costat, pobre. Te saluda, te fa així en la mà. Te saluda, pobre. Hola! Te diuen hola, Isaac. Pobre. Bueno, arreglarem el telèfon fixe, però com ja té uns anyets també el telèfon fixe, pues claro, els mòbils funcionen millor. Avui en dia. Pues bueno, jo crec que tinc alguna més. L'última cançó que has publicat es diu Date a volar. Està relacionada amb aquest projecte de l'àlbum 2022? Pues mira, això és un altre projecte que també pense que és molt interessant, que porta endavant, que es diu, és un espectacle que es diu Paraules de dona, val? Tracta de que hem musicat poemes només de dones, de diferents llocs i de diferents èpoques, val? Per a què? Pues per a donar un homenatge, no?, a totes aquestes dones un poquet, algunes més oblidades que altres, no?, algunes més conegudes i altres menys desconegudes. I bé, és una manera també de mostrar la seva obra, que la majoria de voltes ho han tingut molt complicat per a publicar, simplement per el fet de ser dones, i també per els moments, a lo millor, que li van tocar viure, no?, a aquestes dones, com la postguerra, sobretot, o en l'exili. I bé, hem fet un treball pues, molt bonic, la veritat, perquè pense que és una manera de tindre també uns referents femenins, perquè normalment la majoria han publicat més els homes i està bé pues, tindre uns referents femenins i nosaltres pues, bé, en aquesta labor
volem donar a conèixer a estes dones. A més, és una curiositat. Nosaltres quan anem a algun lloc, val, a actuar en aquest espectacle de paraules de dona, ens agrada buscar alguna dona poeta local, no?, d'allí del lloc. I saps què? Que ens costa, en molts llocs, ens costa molt o no n'hi ha directament. Ostres, pues llàstima. Nosaltres sempre, home, antes, com has dit abans, en otros tiempos, no? Abans en altres temps, sí que la dona estava almenys... Nosaltres sempre intentem lluitar que almenys a la ràdio per la igualtat, tots som iguals, ja siguin homes, dones, de color verd, de color gris o de color taronja, tots som humans i tots som persones, i sí que tens raó. Interessantment, l'altre dia, o sigui, al fin de la setmana passada, aquí vam entrevistar justet a una poeta i que feien un event aquí a la Sénia amb un altre poeta, perquè aquí a la Sénia tenim arte por tots els laus. Ai, que bé! Sí, no, aquí a la Sénia hi ha de tot, hi ha músics, hi ha poetes, hi ha artistes, bueno, tenim de tot, hi ha dibuixants, és un poble, la veritat, que bastant polifacètic, per això. Quina meravella, quina meravella. Pues interessant el que ens has contat, Eina, molt, molt interessant, a més o no, este disc l'estarem esperant, a més el dia 5 de març és el meu cumpleaños, així que me viene como anillo al dedo. Molt bé, el disco. Ja també me faig gran, també me faig vell per això. Sí, bueno, però això és lo bo, ¿no? Sí, no, el que passa els anys. Jo sempre dic, un año más, siempre mejor. El problema és quan no pots contar-los. Quan ja no sumes un año más, problemes. Problemes i dels bons. Però bueno, recordem este llançament del nou àlbum, que serà el dia 5 de març. El podreu escoltar a través de YouTube. Si voleu saber més coses d'Ina Martí, la podeu trobar a les xarxes socials com Instagram, Ina Martí Martí, o a Facebook, Ina Martí. A més, a YouTube, perdoneu-me, entre tantes plataformes, a YouTube podeu escoltar la seva música, este àlbum així, i algunes cançons que té per ahí que he anat visualitzant, que a mi també em va passar. Així que us invito a escoltar-la. Doncs, Ina, crec que no ens hem deixat res més. Només ara tu, si vols saludar algú, donar les gràcies a algú, dedicar este nou disco a alguna persona, endavant, és el teu moment. Bé, no, jo res, dir-vos que moltes gràcies per l'oportunitat de parlar amb vosaltres i de donar-me pues això, veu a tots els vostres oients de la Sénia Ràdio, i molt agraïda, la veritat, molt agraïda de que feu esta labor, no?, de donar llum a la música, que és un poquet, no és tan majoritària, no?, com si diguem, no és tan comercial, però que estem ahí, que és necessària també, pensa. Així és, tota la raó. I que la fem amb molt de treball i amb molta passió, i no tenim darrere grans produccions, i que gràcies a vosaltres, no?, a emissores com vosaltres, pues doneu veu a tots nosaltres. Gràcies a tu, Ina. Ja saps que aquí estem. Aquí està l'emissora oberta a les portes per a tu. Et volia dir una cosa, poses amor i sentiment, perquè t'estic veient cantar en un videoclip d'esta cançó d'Ina Martí, El amor és un olvido, així que molt de sentiment pel que veig. Enhorabona pel que fas, que vinguen molts d'èxits i endavant. Moltes gràcies, Saritz. Un plaer. Una abraçada. Adéu, Ina, que vagi bé. Adéu, adéu. Adéu, adéu. Doncs fins aquí l'entrevista de la Ina Martí. Escoltàvem aquest tema que es diu El mar és un olvido. I jo crec que els micros que se senten no és algun d'estos, perquè quan enxufo els teus micros se sent el pi, i quan no els enxufo... Ara em sento jo? Ara te sentes, ara ja pots parlar. Didac, ja està aquí, pobre Didac, que ha estat sense poder parlar en tota l'entrevista, i això que ens l'ha preparat ell, tota l'entrevista, pobre, és que este telèfon i esta taula, fill meu, no combinen, no hacen l'amor. No em passa res, però simplement volia dir que m'ha agradat molt l'entrevista i m'agrada molt la seva música. Interessant, la veritat que sí, este projecte, música i poesia. A mi m'ha interessat bastant, però claro, a mi tant m'hagués agradat participar, però bueno, no ha pogut ser, però... El pròxim dia el que farem serà ficar un altre micro aquí, i si mos passa el mateix, almenys podràs parlar des d'aquí en un altre micro, i almenys lo tindrem tret des d'aquí. D'acord. I podràs parlar. Doncs fins aquí la secció més cultural del programa, amb la Ina Martí, cantant valenciana, on el dia 5 de març presenta este nou treball.
podeu escoltar el seu treball, el primer, Així, que s'anomena Així, a través de les xarxes socials. Ja sabeu que no costa res, subscriu-vos al seu canal, jo vaig a fer-ho ja, subscriure-me, i doneu-li apoyo a través de les xarxes socials, que s'agraeix. Com bé ha dit ella, no és una gran producció, no és un artista que està per detrás, o sea, moltíssima gent o grans projectes, però sí que ho fa en tot l'amor i en tota la passió del món, així que doneu-li amor.